Hem arribat a 3:15 del matí. Calella estén la catifa vermella per la inauguració de la 8a edició del Calella Film Festival, el festival de cinema del Maresme, que al llarg d'una setmana, del 28 al 4 de novembre, inundarà de pel·lícules la nostra ciutat. L'edició d'enguany pica l'ullet als 85 anys de l'estrena del Màgic d'Oz, de l'any 39, protagonitzada per Judy Garland. El Calella Film Festival combina projeccions, activitats relacionades amb el món audiovisual i també un concurs. Deia l'alcalde l'altre dia en roda de premsa que és un luxe que Calella tingui un festival com aquest, que ja acumula 8 anys. Avui hem convidat aquí al plató a una persona que treballa molt per al cinema a la ciutat, que és l'Anna Jiménez. Hola, Anna, bon dia. Hola, bon dia. L'Anna és la coordinadora del Calella Film Festival. I ara ho dèiem amb l'Anna abans de començar, no? Combinar un festival d'aquesta envergadura, que clar, ja acumula 8 anys, amb la feina que té cadascú, no és fàcil, no? No és fàcil, però bueno, ho fem amb molta il·lusió, i ho fem, doncs, això, combinant, per sort, avui en dia també les feines, almenys la meva, em dona una flexibilitat, però bueno, avui a les 7 del matí estava ja treballant. No, sí. Escolta'm, aquest any arribeu a la 8a edició i, clar, és que el Calella Film Festival és un festival de cinema, es poden anar a veure pel·lis, es pot disfrutar del cinema, però també hi ha aquí, en aquest cas, hi concursa, no? Uh-huh. Teniu dues categories. Dues categories, la low budget, que és per produccions de baix cost, i la Creative Rosewood, que és per un tema com a més artístic, sí, no, en aquest cas, no? Uh-huh. Heu rebut 250 treballs, sí, que aproximadament. Heu hagut de visualitzar fil per randa, no? Sí, aquí sí que tenim més ajuda, i realment, per exemple, a les altres seus, Sant Pol i Arenys, sobretot els de Kira Cine Club, que són un equipàs, uh-huh, ens han ajudat molt amb el tema selecció, perquè realment veure 250 pel·lis és complicat, i llavors potser amb la selecció hem estat unes 6, 7, 8 persones mirant pel·lis. Déu-n'hi-do. Sí. Una d'elles, per primera vegada hi ha presència calellenca, sí, en el festival, és el director Pol Mansachs. Aquí podem saludar a través de videoconferència. Hola, Pol, bon dia. Hola. Hola, bon dia, què tal? El Pol, que la temporada passada va ser aquí als estudis també amb nosaltres, eh? Escolta, Pol, t'han seleccionat el teu llargmetratge, Ave Maria, que es podrà veure a la sala Mozart. L'has dirigit juntament amb la Diane Palomo. Ave Maria, que és un projecte que sorgeix d'un treball de final de grau, no? Mm-hmm. Pol, explica'ns. Exacte, sí, surt d'un treball de final de grau de la Pompeu Fabra, i bàsicament doncs surt a través d'un crowdfunding, d'un Verkami, que vam també patrocinar aquí això l'any passat, de l'ajuda de molta gent, de l'ajuda d'una productora i de 3 anys, des del guió fins que es va poder gravar i distribuir. Mm-hmm. I per què? Perquè heu seleccionat, a mi, que em sembla fantàstic, eh? Sí. Però per què, Anna, us heu fixat en el llargmetratge del Pol Mansachs? Per què? Bueno, ens hi hem fixat. Ave Maria és un exemple perfecte de pel·lícula low budget. Té tots els ingredients, és un director jove, amb empenta, creatiu, que ha tingut una bona idea i que l'ha posat en pràctica a través del treball de final de grau, uh-huh, però també amb recursos propis i amb gent que s'ha sumat al projecte. Llavors, la qualitat és bona, també això ho mirem, evidentment. Clar. No seleccionem pel·lis que no, uh-huh, que no tinguin una qualitat. La qualitat és bona, però seria l'exemple, el prototipus de cinema low budget que estem impulsant, no? El fet de donar veu a aquests nous creadors. Pol, es pot fer cinema es pot fer bon cinema amb pocs cèntims, que és el teu cas, no? És l'exemple, com deia l'Anna. Sí, sembla que sí. Bueno, a veure, això és l'altra gent l'acaba de dir, eh? Però sí, a veure, el que també està bé tenir-los, en plan, gravar amb pocs recursos i materials significa renunciar a moltes coses. Sí. Per començar, que la gent no cobri. Quan comences és el que hi ha, però el guai seria que la gent, per fer aquest treball, que també és vocació, pogués pagar un lloguer cada mes, per dir alguna cosa. Uh-huh. I també hi ha sacrificis a nivell de en quants dies rodar-ho. Vam rodar-ho nosaltres en 14 dies, que és poquíssim per gravar una pel·lícula d'una hora i 20, amb quin material ho rodes. Però bueno, al cap i a la fi, quan comences és trobar la fórmula, encaixar les peces del puzzle i sobretot posar-li molt d'amor, que és el que va fer tot l'equip, i que surti el millor possible. Mm-hmm. Això de que es pugui veure una pel·li teva aquí a casa teva,
a la pantalla del cinema de casa teva, és guai. És guai. No sé com ho has rebut i com esperes que arribi aquest dia, Pol. Ai, doncs molta il·lusió, a veure, per començar, perquè la sala de Mozart és on vaig veure la meva primera pel·li. No em facis dir quina és, però és, segur... Sí, segur. Bueno, tots ja, hem vist la primera pel·li aquí, sí. Oh, i tant. I bueno, poder projectar, juraria que és la sala més antiga, no? Nativa, sí, a Catalunya. Sí, de les... Exacte, bueno, de Catalunya, la, de Catalunya, la més antiga. Sí. És un luxe, després una il·lusió immensa, doncs això, que familiars i amics em comparteixin. Ai, t'he vist a la revista, o hi ha aquest cartell gegant al carrer Església amb la teva foto. Fa moltíssima il·lusió, molta il·lusió. A part, l'organització del festival s'ha portat super, super bé. Estan donant veu això a poder tenir una pel·lícula d'un calallenc i bueno, jo estic contentíssim, amb ganes de que arribi el dia, hi hagi la gent que hi hagi, sigui el feedback, el que sigui, perquè, com ja he dit mil vegades, és una pel·li curiosa, que jo sé que no pot agradar i sé que hi ha qui li agrada moltíssim, però bueno, només el fet de projectar i que es vegi ja és un honor, és un luxe, i més en un festival d'aquesta categoria. Què estàs fent ara, Pol? Què estàs fent? Ara intentant moure alguns projectes més personals. Sí que tenim uns curts que sortiran en distribució d'aquí poc, llavors quan tu caus un curt has de mirar a veure a quins festivals vols començar i com traçar una trajectòria. O sigui, una distribució, a veure on vols començar, on vols arribar, quin gènere és, bla, bla, bla. I paral·lelament que faig això, doncs intentar moure també alguna idea de sèrie que tinc, i evidentment treballar de coses que no m'agraden tant, però que em donen diners per pagar el lloguer i per menjar. Exacte, per arribar a final de mes, no? Sí. Quin dia es podrà veure? Digues, perdona, Pol, digues. No, era una tonteria, que a més aquí a Barcelona fa falta aquests diners perquè està tot caríssim. No és cap tonteria. Escolta, quin dia es podrà veure la teva pel·lícula, quin dia, a quina hora? Diumenge a les 8 de la tarda, val? Començarem puntuals perquè farem una mica de presentació, vindrà en Pol i vindran uns quants actors i actrius. I esperem que s'ompli la sala i de calallencs, de calallenques i de gent de tot arreu. I també jo personalment espero, Pol, que la pel·li pugui arribar més lluny, el que tu dius de que tens ganes de que se't mimi a Catalunya i a Espanya, no? O sigui, la pel·li ha donat voltes per altres festivals, em sembla que posava a Bogotà, per Amèrica Llatina, i crec que ara toca una mica Catalunya i cinema català, no? I reivindicar que el cinema català tingui veu i pugui arribar lluny amb els subtítols, com deia ell, en castellà, en anglès o com sigui. I tant que sí. Pol, doncs diumenge a les 8 del vespre, a la sala Mozart, Ave Maria, la pel·lícula del Pol Mansacs. Pol, allà estarem. Molt bé, que vagi molt bé, Pol, gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu. Adéu, Pol, adéu. Adéu. Inaugureu dissabte, Anna. Com serà aquesta gala d'inauguració, que sempre hi ha alguna sorpresa, no? Bé, dissabte inaugurem, i a més aquest any, com que hem introduït el tema dels podcasts, aquest any fem un podcast a les 6, o sigui, abans de la inauguració, amb Bojos pel Cine, i la idea és una mica anar escalfant motors. A veure, expliquem. Bojos pel Cine és un programa de cinema, de Ràdio Calella Televisió, que es pot escoltar aquí a través de Ràdio Calella Televisió, que farà un directe des d'allà, en aquest cas, no? Sí, ells tenen un podcast i a part roden molt per festivals. Llavors ens van dir, ostres, però ens agradaria fer un programa en directe, no? Un podcast en directe. Llavors venen allà a la Mozart, fem directe en públic, o sigui, tothom que vulgui venir a veure-ho, doncs estarà divertit, parlarem de cinema, parlarem del festival, parlarem de pel·lícules, de sèries, de tot el que calgui. Crec que hi haurà alguna sorpresa també, algun sorteig de cosetes, i la idea és animar la gent a que vingui precisament per això, no? Escalfar motors, i que després puguin quedar-se per allà, fer una volta per Calella i venir per la inauguració, que serà a les 9 puntual. Dissabte a les 9 del vespre. Dissabte a les 9 del vespre. La inauguració són mitja horeta, i incloem amb la inauguració la pel·lícula Creatura, que és un peliculón. És una gran pel·li, que us recomano també molt.
I ja està. La gent que vulgui venir cada dia a veure les pel·lícules, a la gent li has de fer fàcil a vegades, sí. Li has d'explicar molt fàcilment on poden comprar les entrades, sí. Quines pel·lis es poden veure, tot això on es pot consultar, més enllà del programa que heu repartit. Sí, el programa estarà i es troba ja per, per tota Calella, perquè de fet a través de l'Ajuntament ho hem anat repartint per tota Calella, i després a la nostra pàgina web, calellafilmfestival.com, hi ha un link directe per comprar entrades, si es vol comprar les entrades online, o almenys informar-se, i després, com sempre, la venda tradicional a taquilla mitja hora abans de la pel·lícula. Important, l'abonament de 30 euros, que només que vegis 5 pel·lis ja surt a compte. Ja surt a compte, i tant que sí. Veu néixer amb la idea de convertir-vos en el Festival de Cinema del Maresme. Són 8 anys ja del Calella Film Festival. És un repte aconseguit o encara hi ha pedra per picar? Jo crec que és un repte aconseguit. Ara mateix tenim Arenys i tenim Sant Pol, i són dues sales que ja estan molt consolidades i amb públic... en públic fidel. Arenys ja aquest any, per exemple, que hem aconseguit que vinguin directors també per les sessions d'Arenys, estan supercontents. I clar, és un repte, però a la vegada tenim el hàndicap de l'equip. Clar, créixer vol dir més feina. I créixer també amb més gent, també, i més no? Gent. Llavors, que és el que costa a vegades trobar, no? I és important tenir gent, trobar gent que vulgui dedicar-se, que tingui la nostra passió, i que pugui combinar-s'ho amb la feina i amb tot, no? I amb la família i amb... Bueno, aquesta és la mare dels ous, no? Sí, però jo creiem que sí que som al Festival del Maresme, i en el terreny del low budget no hi ha festivals. Llavors, jo crec que són dos temes importants, no? El low budget i el tema d'anar cobrint parts del Maresme poc a poc amb gent que hi ha pobles que s'hi vulguin sumar. Doncs aquest dissabte inauguració a partir de les 9 del vespre de la 8a edició del Calella Film Festival. Com dèiem, aquest any piqueu l'ulleta al Màgic 2, en els 85 anys de l'estrena de la pel·lícula protagonitzada per la Judy Garland. De fet, la promo que heu gravat està inspirada justament a la pel·lícula, no? També dissabte, a la inauguració, estrenarem a l'espot que vam gravar. El cementiri. Bueno, perquè era un lloc que es donava molt bé de planos i tal. I la veritat que va quedar molt bé, i ho vam fer amb el Juli i amb el Jordi Díaz, que aquest any cap dels dos podrà venir. Això anava a dir? Qui presenta aquesta en la gala? Estan els dos fent teatre, i aquest any la inauguració presentarà la Mireia, i la clausura la presentarà la Mireia Xalà. Sí. I la clausura la Mireia Xalà i la Cristina Solà, que és una noia que és també molt... Bueno, és actriu, escriu guions i està molt ficada també en temes de Maresme. I són la Dorothy i l'Espantaocells. Doncs aquest dissabte a partir de les 9 del vespre i durant tota una setmana el Calella Film Festival. Anna, bona feina, gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies.